eleccions amb els dos grups parlamentaris doncs, per poder fer... Abans deia que hi ha hagut molta gent que ha fet aportacions, tothom, sense que ja res estigués predeterminat. Però... Es convoca a la ciutadania de si el futur polític de Catalunya mitjançant el referèndum, es torna a dir la pregunta que ja coneixeu i per tant es fixa la pregunta vol que Catalunya sigui un estat independent en forma de república. I si la majoria dels vots emesos són positius a crear la República Catalana, òbviament i immediatament s'haurà de declarar la República Catalana, la independència de Catalunya.